Jura molt dolent en matemàtiques. Vaig fer lletres pures, llatí i grec. Si hagués entès, si algun profe m'hagués fet entendre que la música també era matemàtica, potser hagués sigut matemàtic. En aquest sentit, sí, per mi els 30 ja era gairebé la mort. Jo sóc de la generació que admirava i tenia els seus referents quan era adolescent amb aquells que van representar la generació dels 27, no? Jim Morrison, Janis Joplin, Brian Jones, Jimi Hendrix, van morir tots amb 27 anys. Aleshores jo pensava que després de 27 anys, dels 27 anys, ja tot era un regal. I vaig arribar miraculosament als 30. Jo era un nen que li agradava escriure, que es va criar en una llibreria immensa, més de 200.000 volums de llibres en estoc, que podia triar, sorprendre'm, que vaig haver de salvar llibres de molt petit amb unes inundacions i l'aigua va començar a pujar i els llibres flotaven en l'aigua i vaig descobrir que no eren només feixos de fulls enquadernats, sinó que eren vides. Estava salvant la vida del Quixot, de Peter Pan, d'O'Neill Cassidy, del protagonista de La carretera del Kerouac, estava salvant la vida de Romeu, de Julieta. Imagina't, en tan pocs anys, ja el que vaig fer. Hi ha un llibre molt bo, no recordo ara l'autor, però és igual, em sembla que és del segle XVIII, que es diu Viatge al voltant de la meva habitació, d'un escriptor francès que el van condemnar a arrest domiciliari durant diversos mesos i va escriure un llibre que no podia sortir de casa seva, com si estigués donant la volta al món, totes les seves reflexions. Bueno, el viatge cap a dins o el viatge cap a fora. A mi em va atrapar aquella literatura de viatges, em va atrapar la generació Beat, Faulkner, Conrad, tot allò que era perdre's, no?, d'alguna forma, i no saber on ets. I vaig somiar en ser escriptor, i és el que jo volia fer. I em vaig posar a estudiar periodisme perquè pensava, a casa em deien, has d'estudiar alguna cosa. No vaig acabar, evidentment. Aquells 3 anys de periodisme em vaig abonar a la Filmoteca i vaig veure tots els cicles de John Ford, de John Huston, Kurosawa, Godard, tot el cinema que em podia imaginar. I després, quan vaig estudiar interpretació a l'Institut del Teatre, vaig tenir la sort de tenir grans mestres que eren erudits en molts sentits en el tema dels llibres. No? Podria semblar una pel·lícula de cinema francès, seria cinema europeu, segur. Per tant, un bon guió i uns bons actors. No necessito cap superproducció, ni necessito masses, ni multituds, ni no, una història d'aquelles de sempre i per sempre, que commoguin. I vaig començar a fer lletres per ells i al final bueno, vaig quedar a cantar-les. Però era un intrus en la música, igual que ara sóc un intrus per alguns en la literatura. D'aquí uns anys vull ser un intrus en la fotografia. I després ja al final seré un intrus en el món del cinema. Vull dirigir una pel·lícula abans de morir-me.